Terrassa inicia un procés per millorar la gestió dels serveis energètics municipals durant els propers 15 anys, avançant en el desenvolupament de la ciutat intel·ligent s'enmarca en el projecte Terrassa Energia Intel·ligent i incidirà principalment en quatre àmbits, l'enllumenat públic, l'eficiència energètica en edificis, la generació d'energia renovable i la renovació de la flota de transport públic. L'objectiu és reduir les emissions a l'atmosfera i aconseguir un gran estalvi energètic i alhora econòmic, tot plegat d'acord amb les directrius del Fons Europeu d'Eficiència Energètica i del Pacte d'Alcaldes per al Clima i l'Energia. El ple d'aquest dijous ha d'aprovar l'expedient per adjudicar un contracte de serveis que bastarà els tres primers àmbits i que implicarà una inversió al primer any de 14,5 milions d'euros d'un total de 30 milions més IVA. El que hem de destacar d'aquest projecte, sobretot, és que és un projecte essencialment mediambiental que no inclou implicació pressupostària per part de l'Ajuntament, que aquesta també és una qüestió important que, que volem destacar, i que ens permetrà reduir les emissions de CO2 en més de 4.000 tones eh, a l'any, sense comptar la previsió de reducció d'emissions de, corresponents eh, a la compra dels nous autobusos híbrids. A partir d'aquest estalvi s'ha doncs, eh, de generar l'amortització d'aquesta inversió, tot a partir com dic, de l'estalvi de la factura actual que es situa en 3,2 milions per any. Del conjunt de mesures destaca la renovació dels 30.000 punts de llum i 412 quadres de llum anat de la ciutat amb tecnologia LED i implementar-ne la monitorització. A l'interior dels edificis municipals també se substituirà la il·luminació actual per LED. A més, es preveu la instal·lació de plantes fotovoltaiques a 5 escoles i 7 equipaments. Ja des de fa temps estem treballant en la línia de la reducció d'emissions de, de CO2, d'òxids de, de nitrogen i d'altres partícules a l'atmosfera, però serà amb la renovació de l'enllumenat que farem un salt qualitatiu important. Penseu que passarem d'una reducció del 21% actual, aproximadament, dintre del marc aquest PAES, eh, d'Alcaldes, al 45% amb la implantació del projecte TEI. Les empreses interessades podran presentar les seves ofertes fins al 30 de setembre. L'objectiu és poder prendre una decisió abans de finals d'any per començar amb les primeres accions a partir de 2017. front polític comú sense precedents a favor de la municipalització de l'aigua. El PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP, que sumen 20 dels 27 regidors al ple, aprovaran dijous una proposta de resolució de compromís amb la gestió directa del servei. La moció també carrega durament contra Min Aigües de Terrassa, a qui acusen de no reconèixer el lideratge de l'administració local en tot aquest afer. Recriminen a l'empresa concessionària que no faciliti a l'Ajuntament la informació que aquest demana per liquidar el contracte que vens al desembre. Des de Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP han presentat la moció als respectius portaveus. Per part del PSC, en canvi, ho ha fet el mateix alcalde Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Un detall que vol fer visible el posicionament d'una part del govern a l'espera del que acabi dient l'altre soci, Convergència i Unió. És evident que l'Ajuntament de Terrassa és titular inqüestionable del servei de l'estament d'aigua i, com a tal, té tota la llibertat per decidir quin és el model de gestió de l'aigua que vol una decisió que, com deia abans, ha de prendre el ple i que ha de prioritzar, per sobre de tot, els interessos col·lectius de la ciutadania i no pas els interessos privats d'una empresa que només busca el seu propi benefici. Terrassa es troba amb una, amb, una, amb una gran oportunitat. Després de 75 anys de gestió per part d'una empresa privada del Servei Municipal d'Aigua, ens trobem davant de l'oportunitat que l'Ajuntament i, per tant, el conjunt de la ciutadania recuperi la capacitat de gestionar directament el servei d'aigua és l'únic model que en aquests moments pot garantir que l'aigua sigui considerada un bé humà i que la seva gestió pugui ser absolutament transparent, així com el seu control sigui plenament públic. Jo crec que en el segle XXI ningú entén ja que un valor tan important com l'aigua quedi en mans de, del sector privat quan el sector públic està, evidentment, preparat i té les condicions subjectives i objectives per prestar el servei igual i, sens dubte, millor que el que fa qualsevol concessionària eh, privada. En una societat en la que cada vegada més les decisions es prenen en favor dels interessos d'una minoria, recuperar serveis d'aquest estil a les, i que et retornin a l'esfera pública són decisions que, que són molt importants a, a nivell polític i per tant esperem que aquest procés comenci amb l'aigua però no acabi amb l'aigua tot i que dijous es farà evident una majoria qualificada del ple a favor de municipalitzar el servei d'aigua. Jordi Ballar manté la intenció de consultar els terrassencs amb un procés de participació ciutadana sobre quin model de gestió volen. La decisió definitiva, però, l'acabarà tenint el ple. Dimarts vinent, el Consell Editorial sobre la gestió de l'aigua es reunirà per decidir, entre d'altres qüestions, com es fa aquest procés participatiu. Terrassa és un dels 10 municipis amb més segregació escolar a primària. Així ho posa de manifest un informe extraordinari de la Sindicatura de Greuges de Catalunya. El document destaca que per aconseguir equilibrar plenament la distribució d'alumnat estranger entre els centres de la ciutat, caldria canviar d'escola el 60% d'aquests estudiants a primària i el 41% a secundària. Des de l'Ajuntament expliquen que aquest tema s'està treballant des de fa temps amb una comissió d'anàlisi d'escolarització en el marc del Consell Escolar Municipal. Aquest grup de treball està recollint les dades demogràfiques, distribució territorial i situació de cada centre. El següent pas serà analitzar la situació dels nouvinguts, diferències culturals, dificultats d'aprenentatge i vulnerabilitat econòmica. Jo crec que és emmarcar, és donar les, la... és no amagar el cap sota l'ala d'una realitat que tenim. Un problema... Mmm sempre i quan tinguem eines perquè culturalment estiguem integrats eh, i tinguem una corresponsabilitat i tinguem una equitat social, no ha de ser un problema. El problema el provoquem quan això hi ha en aquestes escletxes. Rosa Maria Rivera argumenta que aquest tema requereix corresponsabilitat de tota la ciutadania a l'hora de triar escola. Amb tot, la regidora defensa que per fer front a la segregació escolar cal reclamar a la Generalitat que doti dels recursos necessaris als plans educatius d'entorn. Ens permet eh, treballar l'educabilitat de les famílies, ens permet treballar amb veixos paral·lels a la pròpia educació del centre, ens permet... Eh, culturalitzar i donar suport a eines d'integració social i, per tant, eh, és una eina bàsica que en aquest moment ens ha d'ajudar eh, a una millor equitat eh, social. Rivera alega que l'actual Zonificació Escolar a Terrassa, amb quatre zones, es va crear per lluitar contra la segregació i corregir desigualtats. De totes maneres, no descarta reajustar les divisions amb la creació de subzones. Un cop la Comissió d'Anàlisi d'Escolarització recopili tota la informació, serà el torn de la Comissió Politico-Tècnica que haurà d'analitzar-la perquè el Consell Escolar Municipal proposi les mesures oportunes. L'objectiu és que tot aquest procés estigui enllestit el juny del 2017. respondre, però activament davant de fenòmens meteorològics extrems com tempestes, inundacions, sequeres, onades de calor o focs forestals. Aquest és l’objectiu del projecte europeu Anywhere, Terrassa serà una de les ciutats que hi participarà. Es tracta d'una iniciativa centrada en la gestió d'operacions per donar resposta en situacions de risc per fenòmens atmosfèrics adversos. La ciutat hi formarà part a través del Servei de Protecció Civil de l'Ajuntament, desenvolupant eines tecnològiques per a la predicció d'inundacions adaptat a la realitat concreta de Terrassa i les seves zones inundables. Quan el projecte acabi l'any 2019, aquesta eina estarà plenament operativa i a disposició de la ciutat. Durant més de tres anys, fins al setembre de 2019, es desenvoluparà una plataforma de productes i serveis per donar suport a la presa de decisions i la gestió de resposta en situacions de risc per meteorologia adversa, gràcies a un consorci format per una trentena d'entitats públiques i privades de diferents països europeus. El projecte inclou quatre proves pilot a Catalunya, Ligúria, Còrsega, els Alps Suïssos i Escandinàvia. El Servei de Protecció Civil de l'Ajuntament formarà part dels grups de treball i s'encarregarà del disseny i validació de les eines per a la prova pilot de Catalunya. La Federació Catalana de Futbol ha donat a conèixer el calendari de la tercera divisió per a aquesta temporada. La Lliga, el grup 5 arrencarà el 21 d'agost i el Terrassa ho farà fora de casa. Serà concretament a Nou Barris, al Camp de la Montanyesa, un escenari sempre complicat pel conjunt agarenc els darrers anys. El debut dels de Toni Rodríguez a l'estadi olímpic serà el 28 d'agost i contra un nou vingut a la categoria, la Unió Esportiva Castelldefels de Miqui Carrillo, que ha recuperat la categoria perduda ara fa dues temporades. No caldrà esperar molt per viure el clàssic ballesà contra el filial del Sabadell. Serà la jornada 6, primer al camp del conjunt conjunt arlequinat per tornar la visita a la segona volta a la jornada 25. Una temporada més hi haurà jornada intersetmanal. Serà el dimecres 12 d'octubre, data en la qual el Terrassa en rebrà el Vilafranca. Els de Rodríguez no viatjaran molt lluny per acabar la competició. Ho farà el municipal Les Fontetes de Cerdanyola del Vallès, una jornada on es pot decidir les quatre places de pleó de Abans que arrenqui la lliga, però, el Terrassa afrontarà la setmana vinent el seu primer partit oficial serà la primera eliminatòria de la Copa Catalunya Absoluta el diumenge 31 de juliol, quan rebi el Sant Filiuenc a l'Olímpic. L'hora del partit s'ha fixat per a dos quarts de vuit de la tarda. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen a partir d'aquest divendres la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil Masculí de Baterpolo. La competició que està presentada aquest dimecres aplega els 12 millors equips de la categoria, entre ells tres catalans, els anfitrions, l'Atlètic Barceloneta i el Club Natació Barcelona. El conjunt de Didac Covacho, enquadrat al grup B, tindrà com a rivals la Latina de Madrid i el Navarra. El calendari del torneig ja està capritxós i tot apunta que Club Natació Terrassa i Barceloneta, principals candidats al títol, es veurien les cares en semifinals si acaben primers dels seus grups i aconsegueixen passar la ronda de quarts de final. A la Lliga, la igualtat entre els dos equips ha estat màxima i fa uns dies es van veure les cares a la final del Campionat de Catalunya amb triomf pels barcelonins. Nosaltres doncs, està clar que anem a quedar primers de grup, per intentar evitar aquest possible creuament que tindrem ja a semifinals amb el Barceloneta. Per què? Perquè el Barceloneta està en el grup C, el Barceloneta ha sigut el nostre arxienemigo, eh, per dir-ho d'alguna manera així, durant tota la temporada. Ha sigut, és un rival on al final del campionat de, de Catalunya ja ens va guanyar, i ara, doncs, clar, nosaltres ara mateix, ens en deu una. No? I ja sobre nosaltres estem al nostre club, estem pensant en els dos primers partits, en el tercer partit que serà les quarts de final, però ja tenim la mirada ficada cap al dia del Barceloneta, que som conscients que hauria d'haver sigut una final anticipada per nosaltres, però nosaltres estem aquí en el nostre campionat, som conscients de l'equip que som, som un equip que anem a per totes, som un equip que anem a intentar guanyar el campionat. Durant la presentació, Covacho no va poder assegurar si podrà comptar o no amb Álvaro Granados, que continua concentrat en la selecció espanyola absoluta, tot i estar descartat pels Jocs Olímpics. Diumenge a les 6 de la tarda es disputarà la final d'un torneig que permetrà veure en acció les millors promeses del waterpolo Estatal. Les propostes més familiars del cicle Som Estiu 2016 s'han programat els dimecres i aquesta setmana li ha tocat el torn a Animàlia. A la plaça de la Immaculada, nens i nenes s'han divertit amb una trentena de jocs de fusta natural de gran format, simulant-se a la selva amazònica. I és que petits i grans s'han convertit en exploradors descobrint els secrets més amagats de la selva. Cada animal amaga una prova a superar, intel·ligència, destresa o equilibri, entre d'altres habilitats. Aquesta proposta vol unir el joc amb la natura. Per una altra banda, també dins el cicle Som Estiu, els concerts de Sons dels Temps segueixen aquest dijous amb òpera de cine. L'actuació tindrà lloc a la Capella del Parc Audiovisual de Catalunya i comptarà amb la interpretació de Laia Camps, Mònica Lau i Joan Martínez Colàs de la companyia Òpera Collage. El concert consta d'un repertori operístic format per les bandes sonores d'algunes de les pel·lícules més conegudes que s'han inspirat en els grans autors clàssics. Doncs, Sopra de Sina consisteix en un recull de les àrees més famoses de la, de la història del cine i bueno, estarà acompanyat pues, d'un suport audiovisual on anirem projectant una mica pues, el fragment de la pel·lícula en la qual apareix perquè tothom pugui pues, identificar-la i, i posar-li nom i l'espectacle es farà a la Capella del Parc Audiovisual, que és un espai molt emblemàtic de la nostra ciutat, on és el, el punt neuràlgic on s'està fent més cinema i vam creure molt adient de poder fer aquest repertori operístic com a banda sonora del cinema en un lloc tan especial de la nostra ciutat. La companyia Òpera Collage va néixer l'any 2006 amb la voluntat de portar a l'escenari un repertori operístic de petit format. La propera activitat del Som Estiu serà l'espectacle Com nos tornem, amb l'actriu còmica Gisela Figueres aquest divendres a la Plaça de Campalet.